esta ya está un poco... Una cadena buena. Para la torre. Bueno, pues mira, toma, para la torre. Avui estem celebrant la marató de recollida de joguines, Cap infant sense joguina, i aquest és l'acte central de tota la campanya. La campanya dura tot el mes, tenim punts estables de recollida de joguines en edificis municipals i en establiments col·laboradors, i avui és l'acte central, que és el que té més tradició, quan els voluntaris de Ràdio Sant Vicenç passen aquí al carrer tot el dia rebent la gent que vol ajudar els Reis Mags portant alguna joguina. Què porten? Podem obrir o no? Ara què? Serveis Socials s'encarrega de coordinar-se amb Creu Roja i les famílies que són usuàries i estan dintre del circuit del nostre departament, no? Perquè són famílies que no tenen tants recursos i ara que arriba la nit de Reis és important que els infants es despertin i puguin obrir una joguina, no? Llavors aquest és el nostre paper, responsabilitzar-nos de que això passi i puguin tenir joguines als infants d'aquestes famílies. Treballem colze a colze amb serveis socials, sempre any rere any, ells ens faciliten el llistat dels nens i a partir d'aquí nosaltres ens comencem a treballar, a preparar tots els paquets en funció d'aquests llistats. I aquest any serà el 4 de gener, al matí, a l'oficina de la Creu Roja Sant Vicenç dels Horts, on farem tota la distribució de joguines a tots els nens derivats de serveis socials. D'una banda tenim el Cap infant sense joguina i de l'altra banda el missatge de pau que aquesta joguina no sigui bèl·lica. Per tant, la recollida de joguines, diguem-ne que una condició és que no siguin joguines bèl·liques i per tant reforcem aquesta iniciativa prèvia, treballada amb les escoles i que de fet aquest Bosc de les Oliveres ja fa uns quants dies que està aquí i que si ens mirem alguns dels missatges ens sembla que el missatge ha anat calant. Va tocar la porta ni més ni menys que... Ets el Liu? Sí, ets el meu pa. Si marxem d'excursió a preparar l'equipatge, anem a pams, a poc, perquè no ens oblidem res de res. Animar a tota la població, a tots els vicentins i vicentines, a que vinguin a les escales de l'Ajuntament i portin una joguina nova per poder regalar il·lusions el dia 4 de gener. Agraïm profundament la col·laboració de tots els vicentins i vicentines perquè cada any se superen, cada any ens emocionen amb la seva participació i sobretot en aquests últims anys, que han estat uns anys on la necessitat ha anat creixent, la solidaritat d'aquest poble també ha anat creixent exponencialment i això diu molt d'un lloc i de la seva gent, per descomptat. Vull animar i agrair a tothom, als voluntaris de la ràdio, als ciutadans que venen a portar les joguines, a les famílies que s'impliquen, perquè també s'impliquen moltes famílies a organitzar tot això, donar-los les gràcies i que passin bones festes, bon Nadal a tothom. I diu així, tu. Diu així, tu. Xan xiquet quan dansa, ben plena la panxa. Perfecte, vinga, agarrats de mans a la dreta, vinga. Xiquet quan dansa, ben plena la panxa. Joan xiquet quan dansa, dansa amb lo peu. Des de les 10 del matí fins a les 8 del vespre.